el sistema d'hospitals comarcals que tenim és viable, no és viable, poden funcionar? Hospitals, CAPs, la xarxa que hi ha d'hospitals i comarcals, com veureu després amb números, és totalment viable. És un model que es va apostar, però és que ajuda a l'equilibri territorial i serveix perquè no hi hagi unes despoblacions fortes en una societat com la que vivim. El 2008, que és quan comença la crisi, des del Departament de Salut i des de la Generalitat es fa una aposta molt decidida per no deixar de produir despesa pública en salut i educació, bàsicament. A partir del 2010 cau en picat el 2011, fixeu-vos, estem amb una pressupost de 1.200 i una despesa de 1.283 per càpita, i va baixant, i va baixant, i va baixant. És a dir, no és una casualitat que s'ataqui el sistema públic de salut, sinó que és una constant. Si no, en aquests moments hi hauria una pendent més rectilínia. Per tant, és ideològic aquest atac frontal al sistema sanitari. La crisi aquesta continuada de recursos no és cert. Aquí hi ha un canvi de polítiques impulsat per una acció neoliberal, per una ideologia diferent, que pretén passar de la ciutadania amb drets, que és com estàvem, i dic com estàvem, a consumidors amb obligacions. Aquesta pendent que fa els creixements de la despesa sanitària pública respecte a la sanitària privada, veieu que el 2010 es produeix un crac i un canvi de tendència. No tenim més dades, no s'han publicat més dades el 2011. Defensant el que us deia la tesis de que el tall i el canvi de sentit és una qüestió ideològica i no és una qüestió econòmica. La fundació de l'hospital són números molt petits, quins són els nivells de facturació i quines són les caigudes que ha tingut. Hi ha una cosa tremendament important aquest any amb aquestes caigudes de la facturació, i és que s'està treballant amb un canvi de sistema de pagament que perd la seva singularitat pel que fa a l'assignació de recursos. Què vull dir? Que l'hospital tenia un pressupost tancat per la seva condició d'hospital aïllat. En el moment en què canvia el sistema de pagament i diuen que l'hospital el cataloguen de nivell 2, que és el que estan fent en aquests moments, queda a la deriva i no té cap tipus d'especial consideració amb respecte de l'assignació dels recursos. Aquest és el veritable perill que estem tenint. Una caiguda dels ingressos important, que no tenia per què haver sigut. El 2010 poder sí, el 2011 encara, però després ningú pot aguantar aquesta caiguda tan important dels ingressos, que gairebé està al 20%. I menys els hospitals del nivell com el nostre. No pots retallar el mateix un territori com el nostre, el 20% de retallada lineal que estem patint a la Seu no té els mateixos efectes que en d'altres llocs. Per tant, cal prioritzar, les polítiques públiques són prioritats i els pressupostos són prioritats. Els hospitals comarcals del nostre nivell haurien de poder resoldre pràcticament entre el 75% i el 80% dels problemes de salut de la població. He vist a la memòria de la regió que estem enviant a hospitals terciaris al voltant del 3-3,5% dels malalts, però també enviem a d'altres hospitals que no són terciaris gairebé un 27 o un 28%. Com és que s'ha d'enviar gent fora que no caldria, perquè es poden atendre aquí pel nivell? Home, doncs perquè el pressupost de l'hospital se l'ha castigat duríssimament, i perquè els recursos no hi són, i perquè no s'ha sapigut treballar d'alguna forma buscant solucions en aquest aspecte. Les accions que hauria de fer el patronat, per mi, és a dir, impulsar estratègies de molt més calat, fer valdre els seus drets que en el seu moment es van impulsar. No podem deixar de perseguir la bona gestió, s'ha de vetllar per una correcta implantació de les estratègies i els gerents han de fer de gerents. S'han de tractar els temes de salut, dependència i educació d'una altra manera, que no són negocis i que no són productes de mercat, sobretot. L'única solució és lluitar perquè hi hagi un bon sistema de finançament públic des d'una perspectiva eminentment política. Si no, no anem bé. Si hem de continuar amb les normes de mercat i amb les regles que s'estan intentant imposar-nos, no hi haurà viabilitat dels hospitals comarcals. Penseu que amb aquesta famosa Constitució catalana, i no la critico, no penséssiu, que està d'aquest jutge que l'han sancionat i demés, es posava que els catalans tindran dret a la salut a nivell d'urgències. Ja està.
I ojo amb les coses com se disparen. És el que deia, de ciutadans a consumidors. És un problema ideològic. La reivindicació de com ha de ser l'Hospital de la Seu i la sanitat de comarques l'hem de reivindicar des d'aquí. Cal fer un pacte, sumar el màxim de gent per reivindicar que es recuperi el màxim possible d'aquest 20% de retallada, que és impossible que un hospital que té molts costos fixes de funcionament, de professionals, de maquinària, d'ambulàncies, és impossible funcionar amb un 20% menys de recursos, a no ser que hagis de despatxar gent i que hagis de reduir activitat. I si reduïm activitat, què fa la Generalitat? Diu, home, jo només et pago en funció de l'activitat que tens. Si tens menys activitat, és un cercle no virtuós, com dius, és un cercle viciós. És a dir, clar, fas menys activitat, per tant et pago menys perquè tens menys, fas menys coses. I això que deia de la taxa de cobertura, aquest percentatge que hauríem d'intentar que fos alt, que el màxim de coses els poguessis fer aquí, entenent que problemes greus has de derivar, això ho entenem tots, vas a l'hospital de referència, però home, lo bàsic, que ja teníem a més, i que funcionava, jo sempre dic, un dermatòleg que vingui a la Seu i que tingui una llista de 20 pacients o de 15, home, això és rentable per la sanitat, perquè està produint aquell metge. Per tant, hi ha d'haver pacte de ciutat, per defensar el 20%, que això ens permeti mantenir especialitats, mantenir professionals i llavors un canvi amb la gestió, que ens permeti precisament motivar els treballadors, quan facin falta canviar determinades tecnologies que es pugui fer, quan faci falta pagar determinats transports que es puguin fer. El que m'ha semblat un escàndol, que el que acabes de comentar, tornant amb el tema de la dermatologia, és que l'hospital en tema públic no t'atengui i que el mateix hospital t'atengui pel tema privat. Home, si no hi ha especialitat pública, com és que hi ha especialitat privada? Jo vaig tenir la sort de participar en el patronat de l'hospital durant 20 anys i afortunadament eren temps que s'anava a més, no? Ara hem entrat en una etapa en què l'hospital va a menys. No sé si sap que s'han perdut 40 llocs de treball, sobretot en infermeria. Aquest hospital ha de tenir la dotació que tenia, si pot ser més, però com a mínim la que tenia, i si la tenia és que és possible tenir-la, i fer tota aquesta xarxa de col·laboració i tindre una mirada molt més àmplia i molt més oberta cap a Andorra, cap a Puigcerdà i cap allí on faci falta. Sumar un hospital com el nostre amb un servei de salut a Andorra ben estructurat donaria un salt qualitatiu tremendament important amb la nostra ciutat, i aquesta és la proposta que jo crec més agosarada i més a nivell d'estratègia.